Fa molts i molts anys, a l'altra banda del riu Llobregat, hi vivia una velleta simpàtica i espavilada, que cada dia havia de creuar el riu per anar a buscar aigua. Mare de Déu, sempre el mateix. Ja en tinc prou de mullar-me els peus cada dia. I aquí ningú no fa res, ni un pont com cal. Diable, quina desgràcia! Bon dia, àvia! Us veig ben enfadada. I si us digués que us puc construir un pont nou de trinca, ben sòlid i resistent? Això dius? I què hi guanyes tu en tot això? Oh, res de l'altre món. Només vull l'ànima del primer que hi travessi demà, quan el pont estigui acabat. Bé, escolta, si és per poder passar eixuta i no emmalaltir, em sembla bé. Tracte fet. Dit i fet, aquella nit el diable treballà com un esperitat i a trenc d'alba el pont ja lluïa com nou, majestuós i ferm. Àvia, ja ho veieu, és una obra mestra. I ara, el tracte. I tant que sí. Oh!
Una ànima de gat! M'heu enganyat!